són... Thank you.
11 mesos, 3 setmanes i un dia. Sentència! Assegueu-vos! Jo ja he fet bé la meva festa, la meva feina també. No he necessitat ni una sola eina. Me'n vaig, però de nou tornaré. Per muntadesca i diversió l'any que ve! No patiu, aquest avorriment que intoxicarà l'aire durant quasi un any sencer, fins un any sencer que resta, fins que torni una altra vegada el rei de la... Passi-ho bé, fins l'any que ve, les mans a l'aire!